Hola, aquest no és un vídeo com els demés. Em refereixo a un d'aquells on em dedico a explicar un tema de teoria, faig un parell de bromes dolentes i ja està. No, aquí la teoria està integrada a una història que hauràs d'anar descobrint amb les teves pròpies decisions. Per tant, tu seràs una part importantíssima d'aquest tema. Cada cop que vegis un dels vídeos i descobreixis una part de la història, hauràs de triar entre dues opcions per avançar en aquesta història. Les opcions amb els enllaços als vídeos es trobaran a la caixa de descripció, és a dir, a sota de cada vídeo, aquí, ¿vale? Sí? Perfecte. Per tant, alguns vídeos contenen una història que has de seguir i disfrutar, però també et trobaràs moments on apareixo jo i explico part de la teoria. Et recomano que quan tinguis un d'aquests vídeos et facis un esquema i un resum, perquè al final d'aquest joc hauràs de ser capaç de contestar a una sèrie de preguntes. A més, la teoria haurà d'estar finalment al teu portafoli o dossier. Una última cosa. Si no et dona temps de completar l'aventura i has d'aturar-la, et recomano que copiïs l'enllaç del vídeo on t'has quedat, perquè així podràs continuar el proper dia aquesta història, si no et serà difícil localitzar el vídeo. Pensa que està ocult. Ja està. Estàs preparada? Preparat? Doncs som-hi. Clica al primer vídeo. Recorda, l'enllaç es troba a sota, a la descripció.